Tant empreses privades com institucions públiques poden contractar els serveis que ofereixen les 6 empreses d'inserció laboral de les Illes Balears, integrades a REAS. Som l'Ajuntament d'Esporles i contratam els serveis d'empreses d'inserció laboral perquè dos dels nostres principals objectius són les persones i el medi ambient. Per això, animam a les altres administracions a formar part d'aquest canvi. Orientats cap a la sostenibilitat i els temes mediambientals, oferim serveis dins els àmbits de la gestió i tractament de residus, la reutilització de roba, els serveis ambientals com la gestió de parcs verds i recollides domiciliàries, la jardineria, la neteja i els serveis d'informació i control d'accés, entre d'altres. Des de la Fundació La Caixa sempre hem apostat per la inserció social i laboral, perquè consideram que tenim una responsabilitat entre tots per a fer una societat més justa. Per aquest motiu, comptam amb serveis d'empreses d'inserció laboral com Deixalles. Cobrir un servei a través d'alguna de les empreses de REAS Balears significa apostar per la inserció laboral de persones en risc d'exclusió social i per la millora de la nostra societat mitjançant la integració, la solidaritat i la transmissió de valors de responsabilitat social. Després d'aquests 18 anys de col·laboració amb Fundació Deixalles, des de TIRME no podem fer més que recomanar-vos la contractació dels serveis d'empreses d'inserció laboral, ja que els resultats des del punt de vista social i en el nostre cas des del punt de vista ambiental han estat molt bons, han estat magnífics. Gestionam la preparació i capacitació dels nostres treballadors per oferir serveis de qualitat i competitius, a l'altura de qualsevol altre proveïdor convencional, mentre oferim el valor afegit de la inserció, plena de beneficis per la societat i la millora de la situació de persones que necessiten una empenta puntual per aconseguir sortir endavant. A Melchor Mascaró, de fa 15 anys, col·laborem amb empreses d'inserció laboral, com ara Deixalles o Projecte Homo. I a nosaltres ens dona molta tranquil·litat l'equip de professionals que tenen aquestes empreses per recolzar la feina dels seus treballadors. El retorn social i econòmic és immediat i palpable, des de que es fa una formació i posteriorment es crea un lloc de feina fins que es genera un sou pel nou treballador. Des d'Eroski creiem i estem implicats en aquest canvi i a més creiem que les empreses s'ha de fer feina amb aquestes empreses d'inserció laboral com Càritas, Projecte Homo, etc. perquè garantitzen de veres que les persones tinguin una oportunitat digna d'inserció laboral. És un moment crucial per fer-ho. El moment és ara. Animam a tot tipus d'empresa i a les entitats públiques que considerin contractar els serveis de les empreses d'aquesta xarxa. Creiem en això i volem animar altres empreses a que formin part d'aquest projecte. Ja duim 25 anys en xarxa, fent economia solidària.